ja tenim la nostra caseta acabada, la caseta sobre rodes, i la veritat és que vam mirar molt per internet per veure com fer-la i demés, i quasi tot el que trobàvem era pues, molt sofisticat, tenia aïllant, armaris, cuina i tot el demés. Nosaltres volíem algo molt més senzill, molt més econòmic, i això és el que tenim. Tenim les portes, les hem aprofitat així per ficar així les coses de sanitat i demés. Ahí n'hi ha ferramentes, un pacau, que és un gabinet supergran. I bueno, el llit, que el llit el que se basa és, tenim una espuma que hem comprat i l'hem tallat a medida, una taula de fusta que també l'hem tallat a medida, les sobrances hem aprofitat per fer una taula, que se veu així, en un suport que tenim així, i després l'estructura que aguanta el llit, bueno, baix, pues, per guardar les caixes, nevera, no tenim nevera elèctrica ni res, és simplement una d'estes en aïllant d'este de suro blanc, tenim ahí un foguer i tal per a cuinar, i baix de la taula l'estructura que l'aguanta seria això, que també s'ha fet en sobranys de la taula, i uns peus que hem tallat a medida, i simplement la veritat és que això és molt bàsic, va ser més o menys senzill de fer, i per a banda, així pots veure l'altra entrada, que així hem deixat un huequet per a poder passar, entrar i pujar. De moment portem un dia només de viatge i estem tenint puesto per tot, està tot un poquet desordenat, però bueno, tenim puesto per tot. I no res, si teniu qualsevol pregunta, qualsevol cosa que dir-nos, pues nos ho feu en els comentaris i intentarem respondre-vos. Si no ara, pues més avant, conforme anem viatjant. Així que, bueno, molt bé i se ven per el camí.